Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres sumar-nos a aquesta declaració institucional i felicitar també a la Unió de Llauradors, que és qui lidera aquesta proposta arreu de les nostres comarques. Ja el dia 27, això passava el 21, la Unió valora els danys per el pedrisco de les comarques castellonenses en 9 milions d'euros. És a dir, no estem parlant, evidentment, de poc, estem parlant de moltíssim i això cal sumar, evidentment, la mala situació que està passant la nostra agricultura. Jo crec que sempre és motiu de felicitar-nos així a Vila-real, crec que mai ha hagut una discrepància política entorn a l'agricultura, que tots tenim ben clar que són els nostres orígens i que per tant tots a una tirem d'aquest carro i crec que toca i per això crec que donem un bon pas, però sí que és cert que aquests passos polítics, aquests passos institucionals han d'anar acompanyats de mesures econòmiques que són les que avui per unanimitat demanem. També a les Corts s'ha demanat, Panella deia que si deus als agricultors subvencions del 2010 no pots dir que pagar-los és un objectiu prioritari. Per exemple, o Compromís, Joan Baldoví a Madrid demanava explicacions al ministre per la marginació de l'agricultura valenciana al repartiment de la PAC europea. Sens dubte hem d'entre tots reforçar l'agricultura, hem de dir que és un valor prioritari per a tots com a mostra de la nostra societat pròpia valenciana i que això vaig acompanyar lògicament d'ajudes econòmiques i és una qüestió de tots. És que avui si votem que sí, després a València i a Madrid haurien de continuar defensant el mateix. Moltíssimes gràcies.